Tot Història i Associació Cultural som una entitat que principalment treballa amb el coneixement i la divulgació de la història i vam arribar al Pati Llimona al juliol del 2013. A partir d'aquest vincle inicial, doncs, a poc hem anat desenvolupant altres activitats com els cinefòrums. A nosaltres les activitats que fem principalment, doncs, a més de la tertúlia i els cinefòrums, doncs, fem rutes pels barris, no només per Ciutat Vella. Procurem habitualment al mes tenir una xerrada, fer una xerrada de diferents temes. Bueno, principalment, des de que vam arribar nosaltres aquí, pràcticament a tot el que hem proposat, sempre des del Pati sempre ens han dit que sí. O sigui, i sempre hem trobat, doncs, molta obertura a les propostes que hem anat fent. Clar, des d'aquesta experiència penso jo que potser les entitats, doncs, com n'hi ha aquesta obertura, doncs, també podrien demanar més coses, no? Bueno, fer més propostes. No, com tinc aquí, que estic condicionat. Potser amb aquesta disponibilitat d'un espai tan maco, tan xulo, no? I que es poden fer coses interessants, no? Doncs potser donar més a conèixer aquesta possibilitat.